Benvinguts a Catalunya, un país de 7 milions i mig d'habitants, obert al món i ple d'història, cultura, oportunitats i atractius. Catalunya ha estat testimoni d'excepció del pas de civilitzacions que han fet de la Mediterrània un gresol de cultures, grecorromana, jueva, cristiana i àrab. La llengua pròpia del país és el català, que comparteix oficialitat amb el castellà i l'aranès. Actualment, més de 10 milions de persones parlen català, una llengua que gaudeix d'una gran vitalitat. La tradició democràtica a Catalunya es remunta al segle XI. La Generalitat, el sistema institucional de govern polític, data de l'any 1359 i compta amb un dels parlaments més antics d'Europa. Recolzada per la seva situació geogràfica, Catalunya ha tingut des de sempre una clara vocació internacional, com a porta d'entrada a Europa i enllaç amb la Mediterrània. A dia d'avui compta amb una forta presència a l'exterior i fa sentir la seva veu al món en debats tan importants com la lluita contra el canvi climàtic, l'evolució de la Unió Europea o la crisi humanitària a la Mediterrània. A nivell econòmic, Catalunya és un territori que genera prosperitat i un imant pels projectes d'inversió. De fet, és reconegut com a líder a la regió del sud d'Europa en inversió estrangera i la seva capital, Barcelona, la ciutat europea amb la millor estratègia per atreure nous projectes empresarials. Però això no ha estat fruit de la casualitat. L'esperit emprenedor i l'interès en innovar han estat des de sempre lligats a la manera de ser dels catalans i les catalanes. En aquest sentit, actualment, la recerca i la salut són dos dels sectors clau i de referència del país. Però si Catalunya és reconeguda arreu, és sobretot pels seus innumerables atractius turístics i culturals, que la situen com a 15a destinació turística a nivell mundial. Gràcies a això, Barcelona s'ha convertit en el principal port de creuers d'Europa i l'aeroport del Prat en el 10è en trànsit de passatgers internacionals. Però Catalunya no és només un lloc per visitar. Més d'1,2 milions d'estrangers de 150 països han fet de Catalunya la seva llar. Durant els propers anys, Catalunya vol seguir construint una societat amb més progrés econòmic i justícia social pels seus ciutadans i ciutadanes. Un país amb veu pròpia a Europa i de referència al Mediterrani, que esdevingui un model en la lluita per la democràcia i pels drets civils i polítics. El nostre passat ens omple d'orgull, però estem convençuts que el millor encara està per arribar. Catalunya, un país de futur.